El 23 de juliol, el Parlament va aprovar la llei perquè Aiguafreda deixi de formar part de la comarca del Vallès Oriental i s'incorpori a la d'Osona. El municipi, de 2.600 habitants, també passarà de la vegueria de Barcelona a la de la Catalunya central. Aquesta llei era necessària perquè respon a una cosa bàsica, és la voluntat popular. Si la gent creu que l'adscripció a la comarca d'Osona és millor, doncs nosaltres ho hem de creure i seguir allò que la gent ens demana. El camí per canviar de comarca i vegueria va començar el 2022 amb una consulta no vinculant en què el 60% dels veïns hi van votar a favor. Arran d'aquest resultat, el ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat iniciar el procediment per fer realitat el canvi. La llei subratlla els lligams històrics i les actuals relacions socials i econòmiques que uneixen Aiguafreda amb Osona i la seva capital, Vic. Ja teníem molts serveis que ens venien d'Osona, per tant, el dia a dia pel ciutadà canviarà relativament poc, però consolidem i sí que fem l'aposta per normalitzar aquesta relació que ja teníem de fet, sense perdre'n del Vallès Oriental, com és l'adscripció hospitalària. La llei, impulsada pel govern, comportarà alguns canvis per als veïns, com ara que la comissaria de referència dels Mossos d'Esquadra serà la de Vic en lloc de la de Granollers. L'alcalde d'Aiguafreda i diversos regidors van celebrar des de l'hemicicle l'aprovació de la llei, que va obtenir 121 vots a favor del PSC Units, Junts, Esquerra Republicana, el Partit Popular, els Comuns, la CUP i Aliança Catalana i 11 abstencions de Vox. Molt contents, perquè poques vegades passa al Parlament que tots els grups parlamentaris hi voten a favor, excepte un que s'ha abstingut. Per tant, la valoració i les intervencions de tots els grups ens han agradat.